Estem farts d'estar farts. Així de contundents es mostren els treballadors de Villablanca després de pràcticament un mes de vaga indefinida i anys de protesta. Ara, i després de la marxa lenta amb vehicles que van protagonitzar la setmana passada, aquest dimarts han iniciat una tancada indefinida. Una acció que no tenen intenció d'aturar fins a obtenir resposta per part de l'empresa. Vam decidir tancar-nos aquí perquè l'empresa no respira per cap lloc. I volem que ens contestin i aquí estem. Però, clar, èticament, només els mínims només ens donen per fer vaga els del comitè, però si la fem, els usuaris queden desatesos. Llavors, el que estem fent ara és tornar-nos a un dia a l'altre. De fet, el malestar entre treballadors i empreses fa més que notori només entrar al recinte de Villablanca. Les pancartes i un cementiri de drets laborals donen la benvinguda als usuaris, treballadors i familiars que s'adrecen dia a dia fins al recinte. Tot plegat per fer evident el malestar que arrosseguen des de fa dècades. La falta de mínims no es donen només ara amb la vaga, sinó que és un mal endèmic de fa molt temps. Una de les reivindicacions que està també inclosa amb aquest tancament indefinit és la falta de personal, la sobrecàrrega de treball que tenim i un dels problemes causants d'aquest punt és la falta de substitució del personal. El comitè d'empresa de Villablanca es manté ferm en el seu compromís de millorar les condicions laborals dels treballadors i per això asseguren que si no obtenen resposta per part de l'empresa continuaran amb més mobilitzacions. De fet, la següent ja es preveu que sigui una tallada de carreteres de cara a aquest divendres 10 de setembre.